L'ésser. Esdevé susceptible de desenvolupar-se. Abstracció. Lògica. Invents. Matemàtiques. Art. Percepció. Somnis d'amor. Activitats de la vida interior. Efervescència del centre. Esclat d'una mateixa. L'animal sap, és clar, però no sap que sap. Un sector de la realitat li resta clos, en el qual ens movem nosaltres. No és un canvi de grau, és un canvi de natura, resultat d'un canvi d'estat. Vida, ascensió de consciència.